Fa 4 anys les patronals de Granollers, Sabadell i Terrassa i l'entitat ciutadana Via Vallès creaven la plataforma Fem Vallès amb la idea de defensar el potencial econòmic del Vallès Oriental i l'Occidental. La idea ha anat madurant i avui ja ha entrat en el debat polític la idea d'unir el Vallès Oriental i l'Occidental en una gran àrea Vallès. De tot això en parlem avui amb l'arquitecte Manel La Rosa, membre de la plataforma Via Vallès. Manel La Rosa, què tal? Benvingut. Bé, bona tarda. Gràcies per ser aquí. Sabem que has fet un esforç enorme per poder ser aquí aquesta tarda. Venir de Sabadell. Vens de Sabadell. Escolta, Manel, comenta'ns una mica aquesta idea, que de fet aquesta idea ja fa temps que hi esteu parlant, que ho esteu treballant, però ara sí que sembla que ha entrat una mica en el debat polític. Parlem de reunificar les dues comarques. Dic reunificar perquè ja eren una, no? Parlem de reunificar les comarques o de crear una mena d'ens supracomarcal entre la comarca i la vegueria? Exactament de què estem parlant? Explica'ns una mica el projecte. De compartir administració. Ara les comarques tenen un consell comarcal i el que plantegem és, en comptes de dos consells comarcals, un a la banda oriental i un a l'occidental, tenir un nom de sol amb més competències. Per exemple, a Barcelona hi ha el Consell Comarcal del Barcelonès, el Consell Comarcal del Baix Llobregat, però es planteja que desapareguin i que l'àrea metropolitana, que és una institució també de tipus supramunicipal, que tingui més competència, que ja les té, aquestes competències, però que no hi hagi aquest joc de molts organismes alhora. Si l'altra banda de Collserola amb un sol organisme, que és l'àrea metropolitana, passen, aquí diem també podem passar amb un sol organisme més potent que les pròpies comarques actuals, per fer coses que ara no es poden fer. Per tant, estaríem unint consells comarcals, fusionant consells comarcals, fusionant comarques. El mapa el podríem deixar igual. És a dir, si unim consells comarcals, el mapa canvia. El mapa de les comarques és el que és, a dir, que no passa res que el mapa continuï sent igual. També l'àrea metropolitana de Barcelona, si desborda el barcelonès i agafa el Baix Llobregat, tampoc traurem del mapa el Baix Llobregat. Hi haurà coses que serà útil. Ara, l'administració pot ser compartida. Aleshores, no estem parlant de crear com una mena de subvegueria dins de la vegueria de Barcelona, no és ben bé això? O sí? Aviam, les vegueries, les regions, encara no sabem el que seran i tardaran en aclarir-se. I dintre l'àmbit d'aquesta regió o vegueria de Barcelona hi hauria un àmbit Barcelona-Baix Llobregat, que seria l'àrea metropolitana de Barcelona, i podria haver un àmbit Maresme, i pot haver-hi un tercer àmbit, que és el Vallès. I aquesta regió, que són quasi 5 milions d'habitants, en comptes de posar-los sota un sol organisme, que seria molt ingovernable i massa massificat, està bé que tingui tres peces, i una d'elles molt específica és l'àmbit del Vallès. En aquesta regió metropolitana comentes aquestes tres zones o tres subzones, però el Penedès ja no el menciones, tot i que està en el projecte teòric encara. Consideres que el Penedès no hauria de formar part d'aquesta regió? Bé, la gent del Penedès això ja ens ha donat resolt, perquè han dit nosaltres no volem quedar esquarterats entre un alt Penedès que penja de Barcelona i un baix Penedès que penja de Tarragona. Volem ser una vegueria, una regió de Catalunya. Per tant, aquesta regió ells l'han configurada amb l'Anoia, Igualada, alt i baix Penedès i el Garraf. I aquest àmbit, que és històric, que té unes característiques pròpies geogràfiques, diuen, això nosaltres som una regió. Si aquesta regió tira endavant, i sembla bastant difícil de discutir-los, en quedaria una altra, que seria la regió de Barcelona, que coincidiria amb el que l'any 32 es va dibuixar. La regió de Barcelona de l'any de les comarques del 32 eren les 5 comarques del voltant de Barcelona. Barcelona, Baix Llobregat, Barcelonès, Baix Llobregat, Maresme i els dos Vallesos. Per tant, estaríem aquí. El que entraria en crisi és aquesta supervegueria central que unia Vic, Manresa i Igualada, que era com un contrapès a la vegueria de Barcelona. Això era una miqueta coix. La gent del Penedès ens ho han resolt, han dit nosaltres això ho partim. El més lògic segurament seria que Manresa fes el seu entorn, Manresa, Berguedà, Solsona, que és eixos del Llobregat i el Cardener, i per l'altra banda, doncs, Vic, Ripoll i possiblement Olot formaria una altra vegueria. Per tant, la vegueria de Barcelona seria l'àmbit econòmic important que hi ha al voltant de Barcelona. Si l'extenem cap al Penedès, ja ens perdem. Ara aquí veiem una mica aquest mapa de com quedaria aquesta
aquesta regió metropolitana. Perdent per això el Penedès, no quedaríem encara més engolits per una gran Barcelona? O sigui, no trauríem a la regió part del territori més, no sé si dir l'interior, i quedaríem encara més supeditats a una gran ciutat? No, tindríem més personalitat dintre d'aquest àmbit. O sigui, el que és difícil d'entendre és una Barcelona per corones, no? Allò diu, primer, la ciutat de Barcelona amb la seva llei. Després, un àmbit que són 16 municipis, que és la meitat de l'àrea metropolitana, que són els que tenen transports metropolitans de Barcelona. Són el sistema d'autobusos i de metro que agafen aquests 18 municipis, que no són tota l'àrea metropolitana, són un tros, que són els que són de la zona tarifària 1. Després, l'actual àrea metropolitana. Després, aquesta superregió que se'n va des del Tordera fins al Foix. Després, l'àmbit de l'ATM, que l'àmbit de l'Autoritat del Transport Metropolità és tot això, més Vic, Igualada i Manresa. Aquesta Catalunya feta per corones és diguem-ne, molt difícilment governable o massa supeditada a unes relacions concèntriques. En canvi, l'àmbit de la regió de Barcelona, entesa com la façana marítima de Barcelonès, Baix Llobregat, Maresme i Vallès, té un cert equilibri i comparteix una dinàmica econòmica molt significativa. El Penedès és una altra cosa econòmicament. Per tant, actualment l'àrea metropolitana de Barcelona té 7 municipis del Vallès, entre ells Montcada i Sant Cugat. Montcada, Sant Cugat, Cerdanyola, Ripollet, Badia... T'ho saps, jo no me'ls sé. I potser me'n deixo. Amb aquesta proposta que fem Vallès, que aquests municipis desapareixerien de l'àrea metropolitana per formar part de l'àrea Vallès, o serien dues entitats solapables? Aquest és segurament el tema més polèmic de la proposta, perquè es tractaria d'aquests municipis formessin part del Vallès, deixessin de formar part de l'àrea metropolitana, no perdessin drets, en tot cas en guanyessin, i en canvi que l'àrea metropolitana de Barcelona contingués la totalitat de la comarca del Baix Llobregat, cosa que des del Baix Llobregat s'ha demanat. I això vol dir que incorporar l'entorn de Martorell, que és Martorell, Abrera, Sant Esteve Sorrovires, Olesa, Collbató, Esparreguera i algun altre. Per tant, que tot el Baix Llobregat, des de Martorell fins al Delta, estigués administrat amb una sola visió, això tindria sentit. En canvi, ara queda tallat al mig. I que el Vallès també tingués la seva coherència és lògic. Per tant, l'element més polèmic de reformar això no és unir dos consells comarcals i convertir-los en una cosa més important. És aquest retall d'aquesta discussió de veure que la regió de Barcelona s'ha de composar de tres peces i que una d'aquestes peces implica que alguns municipis, idealment, amb totes les transitòries o amb totes les discussions que es puguin tenir, que s'acabin d'acordar, lògic és que formessin part del Vallès. Per exemple, en aquests moments el límit de l'àrea metropolitana passa per un carrer de Sabadell, que és un carrer que divideix Barberà i Sabadell. Per tant, diguem-ne, cap transport públic pot travessar aquesta línia. Barberà va entrar a l'àrea metropolitana l'any 2010, ara fa 5 anys, però en canvi Rubí no hi va entrar, va dir jo prefereixo fer-me el pla general, no tinc per què entrar-hi. I en canvi són molt simètrics, són dos municipis sobre l'autopista, que si entra un, entra l'altre. Per tant, aquesta situació coixa de que hi ha municipis que estan a l'àrea metropolitana com una mica per casualitat o per una conjuntura, si ho reordenéssim bé, implicaria la necessitat que aquests municipis formessin part de l'àrea Vallès. Una mica estem en aquesta posició al Vallès que estem a prop de Barcelona, el qual té l'avantatge que ens beneficiem de la marca Barcelona i, en canvi, l'inconvenient aquest que som considerats, Toni Bat sempre diu allò, el magatzem del Vallès o la porta del darrere. Aquesta reivindicació que esteu fent ara, pública, i que us heu unit, creus que arriba tard, que hem fet una mica tard en aquest sentit, que hem perdut pistonada? No, en absolut. És un tema, passa que és un tema molt pendent des de fa anys. O sigui, quan es va inventar la Corporació Metropolitana de Barcelona, que era l'any 74, i després es va fer el Pla General Metropolità l'any 76, es va posar en marxa una dinàmica d'administrar l'entorn de Barcelona que ha sigut potent i interessant. És a dir, la Barcelona Olímpica no l'entendríem sense les rondes, i les rondes sobresurten del municipi de Barcelona. Tot això va tenir una dinàmica important, el que passa que això ha acabat sent un àmbit massa resclosit, massa petit. I hem quedat fossilitzats en aquesta situació. Quan el 2010 es va recuperar, es va reinventar l'àrea metropolitana, ho vam posar nosaltres en discussió si aquest àmbit era el correcte. I no hi va haver ni manera de tenir aquesta discussió. Llavors, últimament ha sortit una oportunitat, que és una llei que està en tràmit, que és la Llei de Governs Locals de Catalunya, que diu un parell de coses interessants. Diu, no podem proliferar les administracions. No pot ser que juguem a àrees metropolitanes, consells comarcals, consorcis, mancomunitats, de tot. Diu, l'important és la Generalitat i
i els ajuntaments. Aquests són els dos governs polítics. Tota la resta són instàncies secundàries, tècniques. Llavors dius, va, d'acord, i és bo que no siguin repetides. Per tant, diu, Consell Comarcal del Barcelonès, fora. Si hi ha, ara, hi ha àrea metropolitana, per què ha d'haver-hi un Consell Comarcal del Barcelonès que administra la il·luminació de les rondes de Barcelona i poca cosa més? Per tant, fora. Llavors deia, partirem el Consell Comarcal del Vallès Occidental i partirem el Consell Comarcal del Baix Llobregat. Aquí van haver-hi queixes, per tant, aquest és una qüestió que s'hauria d'encaixar. Per tant, des d'un punt de vista de simplificació administrativa, un sol orga tècnic per damunt dels ajuntaments que els dona suport i que administra aquests elements territorials amplis, i per tant, el lògic seria que en els vallesos fusionéssim els dos. D'altres coses, perquè la frontera entre Vallès Occidental i Oriental és molt difícil d'establir. És la Riera de Caldes, alguns municipis són orientals, altres occidentals, i són els ajuntaments que, per exemple, han vist, almenys els seus alcaldes, que han vist amb molt bons ulls una proposta d'un àmbit vallès més ampli. De fet, la comarca és una, en principi, no? Natural, la comarca natural és una, el que passa que la divisió del 36 la va dividir, però la comarca natural... Sí, efectes administratius, perquè va dir, en el fons, volem unes comarques, són unes rodalies, de mercat setmanal, com per dir uns serveis de setmanals, no? Llavors, aquell temps tenia sentit aquest àmbit. Avui dia, quan vam fer el mapa de la indústria del Vallès, que està molt al voltant de l'autopista, també a Sabell Terrassa, però no tant com ens pensem, està molt al voltant de l'autopista, succeeix que ens apareix un mapa que és una superciutat industrial d'una potència extraordinària que dius, home, això hauria de ser governat o ordenat amb una visió conjunta. Si mirem ara veurem algun mapa d'aquesta gran regió metropolitana, veurem que en el Vallès, evidentment, hi ha les tres capitals, Sabadell, Terrassa i Granollers, però també hi ha tres nous nodes que han sortit. No? El que, quan heu fet aquesta proposta, el que sempre surt el titular fàcil és la capital, què passarà amb la capital? Això s'ho pregunta molta gent. El fet que hi hagi aquesta àrea Vallès, això implicarà que hi hagi una certa capitalitat o no? Ens mantindríem no, capital, tal com estem? De capitals hi ha les que hi ha, que són tres, són les històriques, i a més hi ha ciutats noves que tenen una importància no menys variable, entre altres coses, perquè tenen més habitants un Sant Cugat doncs, que un Sabadell dels anys 30. Per tant, és un territori multipolar que no tindrà capital. La institució de l'àrea metropolitana de Barcelona està a la zona franca, i en una situació de frontera entre Baix Llobregat i Barcelona. No és aquest el problema. No veurem presidències rotatòries a l'estil d'Unió Europea. Avui ens reunim a Sabadell, demà a Granollers i demà... No, és el mateix que els consells comarcals. La institució B30, o sigui... Nosaltres hem fet aquesta proposta, però també s'ha de reconèixer que els ajuntaments s'han associat i han posat en una entitat que se'n diu B30, altres entitats econòmiques, socials, i que fan? Doncs ara reuneixen en un municipi, ara reuneixen en un altre. I també han posat sobre la taula que hi ha una entitat comuna. O que nosaltres diem, home, no n'hi ha prou en fer una certa política de reivindicació comuna, sinó que hi ha d'haver una administració conjunta. Per exemple, l'àrea metropolitana de Barcelona fa una despesa que és 9 vegades superior a la del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Per tant, diguem-ne, això vol dir que hi ha un desequilibri. Allà es poden permetre el luxe de resoldre o millorar els seus polígons industrials i aquí no. O fer polítiques de transport. Per tant, es tracta de tenir una administració una miqueta més solvent. Aquesta proposta, a nivell de Generalitat, sembla ser que ha tingut una... Bueno, no està malament, no? Ja en parlarem. A nivell polític, local, comarcal, quina resposta ha tingut, sobretot els ajuntaments de les grans ciutats, Sabadell, Terrassa, Granollers, però també dels municipis? Suposo que n'heu parlat, l'heu presentat. Sí, en general hi ha hagut més bona acollida del que ens esperàvem, perquè fa uns quants dies vam anar al Consell d'Alcaldes del Vallès Oriental, que reunien a Sant Pere Vilamajor, llavors ben bé sota el Montseny, i semblava una miqueta, diguem-ne, fort anar-los a comentar que volíem fer una institució metropolitana, no?, allà al peu del Montseny. Però en canvi va ser una idea ben rebuda. En tot cas deien, home, hi hauria d'haver-hi més competències ambientals, no solament hem de fer infraestructures i endreçar polígons industrials, sinó que hem de tenir una visió més àmplia. També hi havia opinions que deien, més a poc, valorem-ho bé, però hem de pensar que, a fi de comptes, els ajuntaments en trauran, com ara de les comarques, allò que desitgen. És a dir, hi haurà municipis que podran tenir una relació comarcal en un àmbit d'àrea Vallès i uns altres que diuen, no, nosaltres som més plenament metropolitans i ens interessa jugar molt més a inversions, a polígons industrials, o que sigui. És a dir, que el joc de que cada ajuntament fa servir un organisme d'aquests està molt també en el que ell vol. Els ciutadans, en definitiva, no notarem cap canvi, a banda que tindrem una àrea que coordinarà serveis, però seguirem sent de l'oriental, de l'occidental, no passarà... O de l'ajuntamental, o el qual, que és el bàsic. A nivell polític, també, quina importància poden tenir les eleccions municipals d'aquí un parell de mesos?
si es que en tindran, si es que tindrà alguna repercusión a l'hora de valorar l'encaix d'aquesta proposta a la ciutadania. ¿Servirá alguna para mesurar-ho o no, porque no hi ha cap partit polític que agafarà el projecte o no? ¿Com anirà això? Aviam, segurament la qüestió necessita una maduració d'un cert temps i que tothom que es faci una proposta, que en aquests moments s'està treballant amb la Conselleria de Governació, un document escrit que ajudi a reflexionar, que es vegi exactament de cada competència com es podria fer servir o no, i per tant a partir d'un cert model llavors la reflexió serà més serena. Però una miqueta la convicció de que el Vallès Occidental i l'Oriental són organismes dèbils, que administren el transport escolar i alguna coseta més, que per fer el tractament de residus han tingut de fabricar un consorci de residus a part, o que en aquests moments es dissoldrà un consorci interessant com era Copevo, que era un consorci per l'ocupació i el desenvolupament econòmic, però com ells regien el Vallès Occidental. Que no l'Oriental hi ha altres organismes com el consorci del Besòs, que unificava tota la conca del Besòs i era interessant, però també és un organisme el satèl·lit, no? Per tant, aquest conjunt d'organismes satèl·lits, donar-los una sola configuració més unificada, és interessant perquè estalviaria costos i donarien més força al treball. És a dir, l'àrea de Barcelona no se l'ha permès el luxe de fer 50 organismes, els unificat, i es tractaria de fer una cosa similar. Abans dèiem aquest mapa verd del Vallès, els dos Vallèsos junts, aquest mapa però pot canviar a partir d'aquest mateix diumenge, perquè tenim una mena de, ara veurem el mapa, una consulta ciutadana al Moianès, als 10 municipis del Moianès, aquesta comarca reivindicada llargament, que engloba 10 municipis, 5 del Bages, 4 del Vallès Oriental i un d'Osona. Em sembla que de l'Oriental són Castellcí, Castellterçol, Sant Quirze de Safaja i Granera. Explica'ns una mica aquesta realitat del Moianès. Evidentment és legítima la consulta, però té sentit aquesta reivindicació? Si les comarques són òrgans supramunicipals que ajuden els municipis, és a dir, que es comparteixen tècnics, es comparteixen visions que ajuden al conjunt dels ajuntaments d'aquella zona, de comarques, després del mapa del 32, s'han fet unes quantes, s'ha fet l'Estany, s'ha fet Pont de Suert, per tant, que n'aparegui alguna més no és negatiu si aquests ajuntaments ho consideren que és el seu àmbit de treball. És a dir, si Moià i els ajuntaments al seu voltant diuen no ens cal anar a Manresa, el nostre superajuntament el tenim aquí a la Rodalia, poden fer-ho. Però la realitat és diferent de... Absolutament, en aquest cas fabriquen una comarca, no fabriquen una àrea metropolitana. És a dir, a Catalunya hi ha tres espais que possiblement no són estrictament comarcals, sinó que són més complicats. Un és Barcelonès i Baix Llobregat, un altre és els Vallesos, i un tercer seria el del Camp de Tarragona. Ara surt el mapa d'aquests municipis del Moianès, que són Bages, un d'Osona i uns quants del Vallès Occidental. Bé, seria una petita comarca, però potser podria ser molt funcional, com també ho és l'Estany de... Tu, si estiguessis al Moianès, li donaries suport? Tu, que coneixes la realitat del... Segurament sí, però a mi m'agradaria que també després clarifiquessin les competències. És a dir, si tenim uns serveis tècnics potents a nivell comarcal, doncs fem-ho servir, però no dupliquem els serveis tècnics municipals. O si fem alguns elements de turisme o de medi ambient, doncs compartim-los a nivell de comarca i no els fem servir a nivell municipal. És a dir, es tracta de les competències exercir-les en un sol lloc i no a dos. I aquests què anirien, a la regió central o a la metropolitana? Home, seria regió central, això, clar. Sí, perdríem una mica de territori. Tres municipis. Quatre. O quatre, no és greu. Parlem d'un altre projecte estrella o idea estrella de Fem Vallès, que és la idea del 20-20, que és el número una mica màgic. No ens referim, evidentment, de la reducció de diòxid de carboni també, però en aquest cas parleu de la creació d'aquí, el 2020, de 20 estacions noves de tren, que més que estacions són baixadors o que seria fàcil. Són estacions que anirien al llarg de les línies que ja existents i que no suposarien una inversió creixent. Rubí Nord, Terrassa Sud, Castell de Rubí, Sant Pau de Riusec, Parc Olí, etcètera, etcètera. Hi veus possibilitat de... Home, sí, per exemple, aquest mapa que ara surt a pantalla és la xarxa actualment existent i només... actualment existent i que s'està acabant de consolidar perquè ja posa els nodes de Sabadell i Terrassa en la cruïlla de Ferrocarrils de la Generalitat i Renfe. Ara veurem l'altre. I en canvi, en el llarg de la R8, que és la línia que va de Martorell a Granollers, hi ha quatre cruïlles que enllacen o Renfe amb Renfe o bé Ferrocarrils de la Generalitat amb línies de Renfe i que no hi ha connexió, que són aquestes quatre que surten ara, que són l'Hospital General, que són Volpelleres, que la Generalitat té l'estació però el Renfe no la té, al voltant de proximitats de Baricentro i a la Riera de Caldes amb la línia de Vic. És a dir,
És una demostració de que només fent baixadors i enllaços i algunes estacions entre algunes altres que estan a molta distància, doncs amb una inversió relativament dèbil cohesionaríem aquest Vallès. És una demostració també de que una inversió tan fàcil no ha sigut mai feta perquè el Vallès no s'acabava d'entendre, era una cosa que hi havia darrere el Tibidabo i que li faltava aquesta estructuració que resulta que es pot fer com a mínim en primera instància fent servir les xarxes que tenim. Ara veiem aquí simplificadament aquest eix de... Aquests nodes, és a dir, els quatre blancs centrals són els que falten, en canvi en tenim a Mollet, a Granollers i a Martorell, però els quatre centrals del Vallès, tots ells falten i són, alguns d'ells, baratíssims d'executar. Per exemple, la Rubí, que només té una sola estació, en canvi Son Cugat en té moltes. Per tant, les possibilitats de complicar o de fer aquesta xarxa sigui més com un metro de Vallès són molt òbvies. I l'orbital ferroviari i el TGV, això hi haurà algun dia possibilitat de veure-ho? Bé, nosaltres fèiem aquesta proposta perquè era una proposta en època de crisi, el qual no vol dir que les xarxes no puguin augmentar. En el Vallès de nova xarxa només s'ha fet les obres que estan fent avui dia a Terrassa i Sabadell per connectar Ferrocarrils de la Generalitat i Renfe, més l'allargament de Bellaterra fins a Sant Quirze, que va passar una estació, una sola, per l'Autònoma, més el Mollet-Papiol, que Mollet-Papiol era una línia que ara es fa servir per l'R8, però que era un bypass per mercaderies, i al final hem acabat fent-lo servir una mica per passatgers, però no s'ha construït mai cap nova xarxa. Per tant, la possibilitat que es construís nova xarxa en el Vallès té sentit. I a dintre l'esquema de l'orbital, segurament tindria sentit el que més, la connexió Granollers-Mataró, després la Terrassa-Martorell, segurament l'enllaç amb corba que hi ha des de Barberà cap a Sabadell té menys interès perquè es pot fer per la pròpia estació que hi hauria que enllaçés les vies, i també estaria bé que el tram de viatgers de l'AVE passés, no tant perquè aspiréssim a agafar l'AVE per anar a París o a Madrid des del propi Vallès, podem anar perfectament a la Sagrera o a Sants, sinó perquè també hi haguessin ferrocarrils regionals que poguessis anar a Vilafranca, a Tarragona, a Reus o a Figueres, aprofitant les estacions que van al llarg del Vallès. Per tant, aquesta connexió amb ample internacional tindria sentit, sobretot per regionals. Això serà en un llarg termini, aquí estem fent volar coloms. Però bé, costarà més. En tot cas, serà més fàcil aquests intercanviadors que, pel que tinc entès, el govern sí que li dona un cert vistiplau. Hauria de ser. El que passa és que són inversions que depenen molt de l'Estat, perquè quasi tots estan en línies de DIF. I per tant, això ja està en el llarg debat de les inversions de l'Estat a Catalunya. Ens queda poca estona, deixa'm que et pregunti un moment per Fem Vallès, per la vostra plataforma, la que formeu part. Fem Vallès, de fet, és, ho dèiem al principi, una plataforma que uneix Via Vallès, que és una entitat ciutadana que agrupa tècnics, professionals liberals, o gent de molts sectors diversos, i les patronals, la CECOT de Terrassa, el CIES de Sabadell, la Unió Empresarial de Granollers, ho dic bé, de Granollers, clar. Ha estat fàcil entendre's amb empresaris quan sou una mica... Diferents, molt diferents. Suposo que potser fa 10 anys enrere estàveu més separats. Us ha unit? Aquesta unió us ha anat bé? Ha sigut fàcil? Abans de fer la Fem Vallès vam estar treballant i vam fer una sèrie de plantejaments com a Via Vallès i ens interessen i ens continuen interessant tots el conjunt d'aspectes, és a dir, no únicament el productiu, sinó l'ambiental, l'agrícola, el forestal i una miqueta el que ha de ser el Vallès en el seu conjunt. El que passa és que veiem que hi havia un element estrella que ens podia reforçar com a Vallès, que era el fet productiu. Llavors, aquest fet productiu que s'intuïa, quan vam començar-lo a parlar amb els grups empresarials, vam veure que hi havia una identitat molt forta, perquè fins i tot les entitats patronals o empresarials que estan a l'àmbit del barcelonès o que són d'escala més gran de Catalunya combinen una visió empresarial més diversa. I en canvi els grups empresarials del Vallès són més manufacturers, més lligats a aquest món productiu. I aquest va ser una sorpresa, que hi havia un potencial que ja es veia, que intuïem, però que les xifres van reforçar molt. I al mateix temps això era corredor mediterrani, era una vocació de ser una peça de Barcelona que tingués veu pròpia. Per tant, diguem-ne, la bona relació i la bona entesa van ser molt fàcils. Molt bé, Manel, doncs ja no tenim temps. Esperem que aquesta col·laboració amb les patronals continuï, que tingueu prou força per defensar els interessos de la comarca. Moltes gràcies per explicar-nos aquest projecte d'Àrea Vallès, que en titular és fàcil, però ja hem vist que té molta complicació al darrere i suposo que haguéssim volgut estar encara mitja hora més parlant-ne. Manel, la Rosa, arquitecte de Sabadell,
Benvingut a Terrassa, gràcies i fins la propera edició. Fins la propera. I la setmana que ve estarem aquí amb vosaltres i parlarem de jazz i ho farem amb la Terrassa Jazz Man. Big Mama, la setmana que ve aquí al Quarto Terrassa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu.